Els túnels soterrats de la plaça de les Glòries es començaran a construir durant el primer semestre de l'any. Aquest és l'aspecte que tindran vistos des de la sortida de la ciutat cap a la Ronda i al Maresme. Els túnels canalitzaran els 90.000 vehicles que entren i surten diàriament de la ciutat i seran dos tubs independents, cada un amb un sol sentit de circulació, que seguiran el traçat de la Gran Via. Podem dir que comencem a avançar d'una manera ja imparable per construir el túnel que anirà sota la Gran Via. Això no és fàcil, és complexa, i jo crec que dintre d'uns anys podrem dir que això sí que és una autèntica centralitat. L'obra s'executarà en dues fases, la primera i més delicada, la del tram entre Castillejos i Badajoz. Els túnels passaran per sota dues vies de tren i el metro de la línia 1. Serà la part més profunda i arribarà fins als 25 metres per sota de la plaça. La segona fase anirà entre Badajoz i la Rambla del Poble Nou. Cada una d'elles està previst que tingui un temps d'execució de 24 mesos. Per tant, els dos túnels de prop d'un quilòmetre es preveu que entrin en funcionament el 2019. Construïm túnels de caràcter urbà. Per sobre dels túnels, la continuïtat verda de la plaça ha de ser un fet incontrovertible. Paral·lelament avança la urbanització provisional de la plaça de les Glòries perquè els ciutadans en puguin gaudir mentre es fan les obres de construcció del nou parc. Per exemple, ja està alçada l'estructura de la pèrgola que acollirà fires i propostes veïnals. També entra en funcionament el carril bici que travessa pel mig de la plaça. El projecte de les Glòries és un dels més importants que s'han plantejat a la ciutat en els darrers anys i avança a tota velocitat. En menys de 7 mesos s'ha construït l'anell viari i s'han construït els accessos provisionals en superfície.